hombres y mujeres. Y desde el principio es una violencia al servicio o en nombre de la patria, del orden y también en nombre de Dios. La columna d'Urruti ha recuperat poble a poble bona part de la franja de l'Aragó Oriental i amb les columnes arriben les col·lectivitzacions. El vell somni igualitari de Joaquín Costa s'implanta o s'imposa en una zona amb predomini de la petita i mitjana propietat. Pueblo por pueblo, allá donde había CNT antes de julio del 36, hay evidentemente menos coerción que en los pueblos donde sin haber CNT pasa la columna anarquista en el verano de 1936. Que haya procesos de asambleas en ese momento, impuestos o no impuestos, es muy probable, tenemos muchos testimonios que lo hay. Que la asamblea sea la imagen de Ken Loach en Tierra y Libertad, eso es un tópico. Es una imagen feliz, absolutamente feliz y creada, inventada. Enric Assanya es va anar voluntari al front d'Aragó. Tenia 17 anys, era pintor industrial i membre de l'Ateneu Llibertari de Santa Coloma de Gramenet. Al front hi havia, en primer lloc, a les posicions havíem de fer les trinxeres, ho fèiem nosaltres. Omplir els sacs terrers, acabar, fer les xaboles, tot això ho fèiem nosaltres. I després hi havia tot, es llegia la premsa, s'escrivia. Nos trasladamos al campamento de Durruti en el sector de Bujaraló. Esta monumental paella es apetitosa y con qué esmero la prepara y condimenta el camarada cocinero. Y al fondo, la bandera de la FAI se alza señera como símbolo de victoria. Deu pessetes diàries era el sou que cobraven tots els milicians, fossin anarquistes, pomistes, comunistes, socialistes o els de la columna Macià Companys. Ara, francament, el que estava preparat per fer la guerra, la guerra de matar i tot això, era la part enemiga, aquesta sí. No teníem preparació i es va haver d'improvisar tot això. Però hi ha alguns anarquistes, com per exemple Cipriano Mera, que al cap de la guerra van aprenent i es converteixen en moncas militars. L'ideal de terra i llibertat també s'implanta a la Catalunya revolucionària. A desgrat dels petits i mitjans propietaris, la terra va ser expropiada, però a les zones amb molts jornalers i grans propietaris, la col·lectivització es va fer sense violència. Aquí, per exemple, a Sant Pere Pescador, la col·lectivitat va ser completament voluntària. Se va incautar la terra, a tothom que no va voler participar en la col·lectivitat li van deixar 7 hectàrees i mitja de terra, els col·lectivistes se van quedar la bona terra de la part de la platja del Fluvià i als conreadors familiars li van donar l'altra. Però tothom que va voler treballar el conreu familiar va tenir el seu tros de terra. El cap de família cobrava 15 pessetes a la setmana, l'esposa 10, cada fill 5. Els pagesos també podien treballar pel comitè local i rebre un sou a canvi. Havien desaparegut els jornalers, però no els jornals. Les grans, les mitjanes i les petites empreses van estar autogestionades pels obrers. La CNT-FAI recomanava als comitès mantenien el seu lloc de treball als gerents de les empreses, però molts van ser assassinats. A mitjans d'agost de 1936, el secretari general de les Joventuts Socialistes Unificades, és a dir, la fusió dels joves del PSOE i del PC, visita Catalunya. Tenia 21 anys.
Me encuentro una Barcelona vestida de rojo y negro, dominada por la FAI, la CNT, que son el poder real en ese momento, en Catalunya. El primer que va fer el jove secretari general és anar a la plaça de Catalunya, a l'antic Hotel Colón. Ara és la seu d'un partit germà amb 6.000 afiliats, el SUC, el Partit dels Comunistes Catalans. Fundat amb urgència el 24 de juliol, no ha consultat ni el PSOE, ni el PC, ni Moscou. Per veure, qui són? D'on venen? Quines desviacions tenen? Estem en una època molt paranoica. I per tant l'estalinisme té totes les antenes col·locades per d'on estan els enemics. Boris Nikolayevsky, responsable de l'Institut Internacional d'Història Social de París, reconeix haver rebut de Mariano Rodríguez Vázquez, a títol personal, 21 caixes amb 106 paquets. L'Institut es compromet a fer arribar la totalitat del material a Anglaterra. El trasllat de París a Londres el va fer l'empresa Erneux Perrault del carrer Nancy, especialitzada en transport marítim. 19 dies després, la documentació de la CNT ja era a Londres. El terror s'escampa per Catalunya. Era quan van respectar només amb una corda a Sant Vicenç, que és el patró dels monàrquics, li va lligar al cap la corda per tirar l'imatge cap a terra de l'altar major. Amb tan mala passa que el cap va caure als seus peus i li va trencar els metatarsians del peu i va dir: aquest cabró encara s'ha volgut venjar de mi. Número d'identificació 4053. Manuel Cullell Mir, de 19 anys, novici del convent dels Caputxins. Hemorràgia interna traumàtica. Dia de la mort, 29 de juliol. Todos quieren limpiar la atmósfera de la gente insana. Y la gente insana para Franco es un republicano, es un anarquista, es un rojo, y la gente insana para un anarquista es un cura o un capitalista burgués propietario que ha explotado al obrero. Lo que no tengo vergüenza en decir, lo que tengo orgullo en confesar. Los reyes de la pistola obrera de Barcelona. Vivíamos y actuábamos disgregados, pero hicimos una selección. Los mejores terroristas de la clase trabajadora, los que mejor podían devolver golpe por golpe, y al llegar al fin la victoria al proletariado, nos separamos de los demás compañeros, nos unimos y formamos un grupo anarquista, un grupo de acción para luchar contra los pistoleros, contra la patronal y contra el gobierno. Ara ja no són temps de pistolerisme i de gimnàstica revolucionària. El 30 de juliol de 1936, Solidaritat Obrera demana grans titulars